No tinc una economia com per poder sostenir doncs, els pagos que tinc que fer mensuals i accedir a tindre una alimentació bàsica correcta. I sobretot a Andorra no estem acostumats a veure aquestes necessitats tan bàsiques que no estiguin cobertes. Les necessitats bàsiques sempre estan cobertes. Sempre podem tindre el dubte de si estem arribant a tota la població o no. Nosaltres pensem que sí. Ens donen l'opció de vindre un cop a la setmana, agafar menjar per dues persones, productes de neteja, i amb això la veritat és que ja ens estan fent una gran ajuda. Diria que la major part de les vegades Andorra, el Banc d'Aliments, és una manera indirecta d'ajudar famílies que tenen altres necessitats. Malauradament, un dispositiu com aquest, quan més funciona, quan més èxit té, és més trist, perquè això vol dir que hi ha més famílies, doncs, malauradament, que ho necessiten. L'any 2020, prop de 3.000 persones van recórrer a l'àrea social de la Creu Roja. La botiga solidària, en el primer any de funcionament, va assolir un pic màxim de 619 usuaris. Una altra entitat social, Càritas, va aportar un 37% dels recursos al Banc d'Aliments i va atendre unes 2.200 famílies. Per la seva banda, govern va destinar 4,5 milions d'euros en ajudes socials, un 11% dels quals en targetes de prepagament per a productes de primera necessitat. Era molt important racionalitzar els recursos. Per tant, a nivell de Càritas, com a Afers Socials, com Creu Roja, que el que havíem de fer és intentar no duplicar o no triplicar les ajudes. Aquelles prestacions que ja es poden donar des d'aquí, és a dir, que la competència ja és més una competència en govern, doncs es prioritza que les doni el Ministeri. I els bancs d'aliments i les ajudes més immediates per quan no calgui entrar en papeleo i en coses d'aquestes per parar el cop. És veritat que hi ha hagut un empobriment i que hi ha més persones amb dificultat, però també és veritat que l'Estat també ha actuat. Complementem molt una estructura doncs, molt més governamental, molt més oficial, que pot arribar a ajudar d'una manera diferent a la nostra rapidesa, a la nostra flexibilitat per en un moment donat poder doncs, compensar fins que no coordinem tot. És cert que l'administració té un sistema burocràtic i administratiu més feixut, però també és cert que com a conseqüència de la situació els requisits es van flexibilitzant moltíssim. Tenia una feina, estava en una posició benestant, però no ha quajat. Aleshores m'he quedat sense feina. Hi ha famílies doncs, que tenien un nivell d'ingressos i que ara no tenen, que han perdut la feina. És a dir, les conseqüències econòmiques i socials, malauradament, seran molt importants ara. Hi ha hagut els ERTOs, que de moment han aturat molt el cop, no sabem què passarà d'aquí endavant. I si sabem mantenir aquest equilibri que hem fet amb la pandèmia en qüestions socials, no retirar-lo, sinó mantenir-lo i ajudar una mica a que durant un temps les coses vagin millorant i no fem que la gent vagi massa apurada. La veritat, jo quan vaig parlar amb la Carme, que és la supervisora aquí a Creu Roja, li vaig dir que seria doncs, tema d'un mes, dos mesos com a màxim, que tingués aquesta possibilitat de trobar un lloc de feina i ja pogués ser directament autònom.